Carlos Domènech, periodista i autor de documental de l'Europa. Bé, aquest documental us convida una mica a reflexionar sobre la vida de les persones que s'acaben a fugir des de la guerra d'Ucraïna, després de molts anys en els que s'acaben a fugir a Europa, o bé no el trobaven o bé el trobaven amb moltes dificultats. Llavors ens plantem amb l'esclat de la guerra, amb una fugida de milions de persones, moltes cap a països europeus, i què veiem? Troben aquesta ajuda, troben facilitats, troben els permisos de residència, els permisos de treball, que els facilita una nova oportunitat, una vida millor, després de fugir de la guerra. I el documental al final va reflexionar una mica al voltant d'això, com va actuar la societat tarragonina, concretament, perquè parlem de dos voluntaris que van sortir des d'aquí, i com ha sigut la reacció també per part dels estats, de la comunitat econòmica europea, que d'alguna manera ha facilitat tota aquesta... Què dius? Al final el que posem una mica en el focus és el per què abans no s'havia fet i si realment s'està fent de la mateixa manera per totes les persones. És a dir, per totes les races, per totes les ètnies, no. Veure si les fronteres europees són racistes o no. Nosaltres només ho posem sobre el mapa i intentem que l'espectador fa per ser una mica la idea neix perquè nosaltres, l'equip d'Obrint Europa, també vam fer el documental El pes d'última salida, que ja tractava sobre els temes de migracions, sobre persones que al final el que fan és viatjar d'un país a l'altre per trobar una vida millor, i bé, és aquesta inquietud, no?, després d'haver seguit aquest tema durant anys, a Grècia, també amb les persones que sortien de Síria, o a Itàlia, les persones que arribaran des d'altre que passen, doncs, neix aquesta inquietud de voler saber més, de marxar en si, no, bueno, sabem que una de les persones que va viatjar amb el caravan en aquest moment dels Estats Units, perquè era sola o amb la seva família i la vam entrevistar molt més després, en tot l'any de carrera. Bàsicament, si teniu algun dubte, algun aclariment, aprofitem que tenim aquí parts implicades del documental. Santi Castellà, subdelegat del Govern Espanyol a Tarragona i catedràtic en dret internacional per la URB, el Carlos Ocampo i el Gilbert Leite, dos dels voluntaris que van marxar amb autocaravana cap allà, que de fet van fer dos viatges, el del Doc i el segon. L'Emma Pérez Pla, la responsable del programa de refugiats de Creu Roja a Tarragona. Havia de venir també la gent d'Amnistia, de fet tenim aquí la delegació de Tarragonina, el portaveu de Catalunya no ha pogut venir, i Robert Gasol i servidor, per si voleu fer alguna pregunta, alguna coseta, doncs endavant. Els hem enredat una mica, no sé si ho tenien que aclarir. No, el micro no arribarà, però bueno, veu el saber, crec que més o menys.
La idea és perquè ja fa anys que toquem el tema de les persones que busquen refugi o de la gent que viatja d'un país a un altre buscant noves oportunitats i carai, amb Ucraïna se'ns plantejava un escenari on sabíem que moltes persones sortien, buscaven refugi als països europeus. Després de veure els antecedents vam creure doncs, que era una bona... Bueno, que ho havíem de documentar igual que quan vam anar als Alps, que alguna gent d'aquí ja ho sap, però és el segon documental que fem. El primer parlava sobre la gent que viatjava des d'Itàlia cap a França pels Alps per buscar una vida millor després d'haver creuat tota Àfrica. I aquí ens trobem un escenari totalment diferent, amb unes facilitats, amb una benvinguda, amb una rebuda, que bueno, doncs aquest canvi de paradigma és una mica el que ens va portar a fer el documental. Jo voldria preguntar-li a l'Emma com està la cosa ara, com està la situació. Doncs si parlem d'Ucrània continuem amb un volum de persones, però no és el mateix, ha baixat bastant. Hi ha molta gent que ha retornat a la frontera, o si no, acostar-se el més que pot a la línia limítrofa amb la frontera de Polònia, entrant a l'Ucrània. I a nivell de l'asil ordinari, perquè jo continuaré sempre defensant que hi ha molta gent vulnerable, continua havent-hi molts problemes a nivell de poder manifestar, poder fer la documentació i ara el sistema aquest arrel de la Covid, tot el sistema públic general arrel de la Covid va patir el tema de la digitalització, que està molt bé, però hi ha una bretxa digital important de les persones i això fa que costi molt més. Llavors hi ha moltíssima gent vulnerable que està intentant aconseguir una cita per poder entrar al sistema i no és possible. També, vaig tirant, i després a veure si us agraeu, Santi, m'agradaria saber, tu defensaves molt no, que Europa seria difícil que tornés o que justifiqués una altra vegada fer un pas enrere, que potser havia fet amb Síria, i no fer un pas endavant, com potser l'ha fet amb Ucraïna. No sé si creus que és algo que es mantindrà en el temps, que... És bàsic. Europa és l'únic lloc del món, l'únic moment de la història, l'Europa Unida, que s'ha produït una combinació màgica entre democràcia, llibertat individual, estat del benestar i creixement econòmic. No? I això no s'ha donat a cap altre lloc del món, però el que demanàvem alguns països de fora i criticàvem el seu autoritarisme, la falta de respecte als drets humans i tal, sovint no ho hem aplicat cap a dintre. No? Jo quan dels primers anys que vaig estar de professor aquí, recordo que els estudiants de grau em van convidar a fer l'edició final de curs a l'acte de graduació i vam fer de títol El mundo libre muere en Guantánamo, no? Perquè si eren capaços de justificar que això no eren tortures, sinó mecanismes extremos, que hi havia un interès per lluitar contra el terrorisme, que aquestes coses podien passar en temps de guerra, ens situàvem al nivell moral de Pinochet, no? Des de les mateixes explicacions que havia donat ell per fer les barbàries que va fer, no? I Europa ha tingut una mirada molt hipòcrita cap a la immigració de la resta del món, que l'estem pagant, i l'augment del feixisme al conjunt d'Europa i el que està passant té que veure amb això, no? Ens falten immigrants i ens falten refugiats per col·locar un a cada població d'Europa. I en canvi hi ha gent que viu assustada per la invasió que s'està produint, no? Llavors és una incoherència absoluta i deia molt bé, ens falten molts mitjans. La digitalització no està pensada per gent que arriba de fora i que amb prou problemes es pot fer amb un telèfon. Normalment no pot accedir a xarxes, no sap gestionar amb altres idiomes i per tant aquí de seguida, jo quan fem aquest reportatge, quan feu aquest reportatge, està molt ben fet, felicitats, jo encara no estava de subdelegat, estava com a senador i ho veia tot des d'un món molt més llunyà, després quan he aterrat, és veritat que s'ha fet un esforç molt gran i es van habilitar a la part d'estrangeria de la subdelegació unes taules per l'atenció ràpida, el tracte de la gent que treballava, dels funcionaris, especialment de Policia Nacional era excel·lent, però faltaven mitjans i la gent que acaba d'arribar no la pot tenir un mes i mig esperant una cita.
també el Gilbert i el Carlos, si vos seria el Marc Perdigó, no? Vull dir que no tenen càrrecs, no formen part de cap organització, són ciutadans normals i corrents que van decidir anar cap allà. Un any després, com ho veieu, tot això? Per mi, el més trist de tot això està siguent el silenci mediàtic per mi que comença a haver-hi. Cada cop se'n parla menys, cada cop hi ha menys notícies, cada cop sembla que s'estigui com normalitzant quan realment allà encara estan matant persones. I bé, la realitat és aquesta. En canvi, fa un any no podies ficar cap canal de televisió perquè amb les notícies estiguessin parlant d'això. I ara és raro començar a veure notícies a televisió sobre això perquè sembla que interessi per alguna part normalitzar-ho, possiblement com han passat amb altres conflictes, com pugui ser que creixi o altres pèstols. Al final el silenci ho tapa tot i la gent acaba sent una mica còmplice d'aquest silenci també. Us felicito pel documental perquè no només per tot el que m'ha tornat a vindre a la memòria d'aquells dies, sinó perquè, clar, nosaltres anàvem molt en missió d'anar a descarregar l'ajuda, agafar persones i tornar-nos. Veure imatges de costos on vau estar i veure tot més magnificat. Llavors, clar, al final, possiblement nosaltres teníem una visió més petita, personal, de la gent que portàvem, i veure-ho així no ha sigut com una altra part de veure el mateix conflicte que nosaltres vam treballar a veure. Una pregunta pels voluntaris. Com us vau ficar en contacte amb les famílies, no? de les persones que vau anar allà a recollir? Com va ser aquest procés? Me'n canso de repetir-la a la gent que quan fas les coses del cor no sé si que existeix o no, però se obren a mi i trobar la finalitat que ha sigut conèixer tota aquesta gent, l'associacions d'ucraïnesos i del tipus aquests que van facilitar molt el tema de recol·locar família. Això, el cas de la Lluvila és mortal, és brutal. Si això és, no sé, com fas les coses del cor, si la fas, te sortiran bé segur. Felicitats a nostres companys que han vist el documental. Quería preguntar a los protagonistas de la furgoneta si de alguna manera son conscientes de que el trabajo y ese viaje que han hecho son conscientes de que es una lección para el resto de compañeros que están aquí y de la gente que va a ver el documental, que lo verá por la televisión. Es una lección de generosidad, de valentía, de ir al encuentro hacia la parte donde está el conflicto y donde la gente está sufriendo, donde está padeciendo. Quería ver si han tenido respuesta de la gente, de la ciudadanía en general, con la ayuda para con ese viaje y luego también. Por parte de la gente de su pueblo, la verdad que aunque yo vivo 40 kilómetros de su pueblo, los llevo a todos en el corazón. Creo que la gente se volcó increíblemente con la iniciativa de Carlos. Y no sé, creo que al final necesitas tiempo para entender lo que has hecho, porque lo hicimos con el alma, con el corazón, porque queríamos hacer un seguimiento. Y no es. Vaya, no tengo tiempo de explicarlo, pero no creo tampoco que hayamos hecho algo excepcional. Creo que realmente, gracias a toda la gente, fuimos mensajeros de toda esa gente. Al final creo que fuimos hasta afortunados de poder llevar tanto cariño a tanta gente, a aquella gente sin más. Creo que lo de protagonistas, ¿no? Se me hace raro. Creo que no basta nosotros ser protagonistas de nada. Al final tenía que hacerse y se hizo, y se volvió a hacerlo, se volvió a hacer. Y al final es
escuchado aquí, no es una cuestión de piel, de bandera, de distancia, es una cuestión de que somos humanos. Somos humanos, si no entiendo cómo podemos estar matando a los humanos ahora. Es algo que, al final, no sé, incluso si hay algún interés político, a nivel de petroleras, asiáticos, no sé, si hay algún interés, pero es. Así más no, un poco triste, ¿no? El siglo XXI no se iba a matar. Yo pienso que sí que no lo puedo asimilar todavía, porque creo que va a pasar muchos años hasta que lo asimile realmente. Pero sí que me he dado cuenta de cómo influimos de alguna manera en la gente del pueblo, pues somos un pueblo chiquitito, la verdad, somos 90 personas, no sé más. También está la secuita, el cabello de las Muñolas, que todos pertenecemos a la secuita, y se volcaron de una manera, la verdad, yo creo que sí que les tocó el corazón a la gente el hecho de saber de que una persona tan cercana, un vecino, sí que va a llevar esa ayuda y se volcó todo el pueblo. En el segundo viaje prácticamente lo pagaron la gente, la colaboración de las personas. Y esto. Yo fui hace poco, estuve hace un mes atrás, fui a Turquía y con una iniciativa parecida también, y la gente se volvió a volcar de la misma manera. Inclusive a la vuelta del viaje se estaba organizando una cena para recaudar más fondos para seguir ayudando a la gente de Turquía. Yo creo que sí que despertamos conciencia, al menos en los cuatro pueblos donde pertenecemos, sí que se despertó la conciencia de esta persona. Y seguramente con el documental mucho más, esto te ayudará mucha gente, porque cuando hay cualquier conflicto enseguida tendemos a decir, bueno, que la gente organicemos lo que ha de hacer, vayamos a las grandes ONG, regularicemos todo, etcétera y tal. Necesitamos de gente que con una cierta espontaneidad ponga la primacía de los valores y del trato humano por delante de todo otro concepto. Y esto ayuda a que se muevan muchas cosas. Indirectamente, si en un pueblo, por muy pequeño que sea, hay alguien que coge una furgoneta y se va para allá, en el fondo se está llamando a todos a decir tú qué haces, y al final las instituciones y las ONGs reaccionan. Por eso es más importante de lo que parece, ¿no? Estas acciones que pueden parecer muy puntuales, pero al final, esto que decía Che Guevara, si eres capaz de sentir la injusticia más pequeña, el rincón más pequeño del mundo, no hace falta que pase a mucha gente, sino reaccionar, ¿no? Lo que decía, yo creo que es muy importante la canción esta antifascista por excelencia de Lai Carmela, que dice, pero nada pueden bombas donde sobra corazón, ¿no? El camino del corazón te lleva la verdad siempre. Yo veo una pregunta previa. ¿Qué ha pasado con las familias? ¿Cómo venimos? ¿Cómo me crees que las familias? ¿Cómo hacen nada? Pues ha sido todo muy variopint, ¿no? O sigui, des del primer viatge vam portar un nadó de 3 mesos del seu germà de 2 anyets i la mare, i el mateix arribar va continuar el trajecte fins a Portugal. Ola i Olga les vam deixar a Besalú, però va haver un problema amb la casa d'acollida perquè venien amb una mascota, les vam acabar acollint nosaltres aquí. Ludmila està a Salou amb la seva nora i el seu fill, i els seus nets, que no l'havia pogut conèixer per la guerra i pel Covid, perquè no havia pogut viatjar, i sí que va ser molt emotiu també la tornada amb ells. Llavors, Jurilla està a... com es diu? Vilanova i la Geltrú. Llavors, bueno, continuem tenint una mica de contacte amb un WhatsApp i totes elles. Olga i Ola al final van marxar cap a Alemanya, les van trobar fent d'allà. O sigui, clar, al final aquesta gent arriba i han de tornar a endreçar les seves vides, han de tornar a començar de seu, i cadascú ha triat un canvi diferent, i bueno, la família ha crescut i ara tenim famílies campades per allà. També estan tots superen contents i sempre. Aquells perros que surten, no? Pensava que no hi havia... La part de les armilles de sonar.
Sí, una part de l'ajuda que portaven ells, que venia de l'Associació d'Ucraïnesos de Tarragona, era material de defensa. Sí, botes militars, armilles antibales, plaques per fer més armilles antibales, les plaques que havien sigut provades i disparades per demostrar sí, l'efectivitat d'any. Portàvem missos de... missos de... sí, un turno també. Sí, bueno, com que si haguéssim volgut, haguéssim pogut també pujar armes, per produir amb els papers i tot, però també vam dir que d'altres coses que matessin no les volíem mirar nosaltres. Ens pujàvem ajuda i... Sí. Va ser una mica també rocambolès, no? A les 4 de la matinada, en un polígon mig desfet, mig abandonat, amb el camionet que no va aparèixer, va aparèixer un home gran per obrir-nos la porta del camió, o sigui, va ser una situació que va... Quan van marxar ens sentíem bé. Vale, pues... si no hi ha cap pregunta més, donar-vos les gràcies a tots els assistents, òbviament a vosaltres per haver participat en el Jocs Guantal. La Terrona que m'han fet aquí una mica, ja treureu quatre paraules. Altres doneu veu d'això i em sembla... Gràcies a Combinats, gràcies a TAC12 i gràcies a tots.